Jo diria que l'objectiu principal del nostre projecte és fer un entorn més segur i un entorn més amable en clau dels infants, no? Que puguin anar de manera cívica i de manera pacificada a les seves escoles. Hi ha moltes escoles que tenen molta necessitat de que els seus entorns siguin segurs i siguin agradables. Per exemple, l'escola Joan Miró no pot obrir les finestres quan fa classe perquè té una autopista davant que és el carrer Entença, no? Llavors no poden fer classe pel soroll, no poden fer classe per la contaminació i és complicat. Nosaltres hem intentat donar el màxim suport a les escoles a l'hora de redactar els projectes, també de posar en comú les necessitats que tenien i que el camí amic és precisament això, és un camí perquè les escoles i els equipaments del barri i les entitats puguin vehicular totes aquestes demandes. Ara mateix el que ens preocupa més és la transformació que està tenint ara mateix l'espai públic al nostre barri. Hi ha molts processos participatius que actualment estan oberts, el tema del grup impulsor de la Superilla amb els eixos verds, el procés participatiu de la Model, el procés participatiu de l'entorn de Sants Estació. Hi ha molts fronts oberts a nivell d'urbanisme al nostre barri i això té molt a veure amb els usos que li donem a l'espai públic i ens preocupa força que realment a l'Eixample hi pugui haver entorns pacificats i entorns segurs. Bé, l'objectiu del Vides a l'aire d'aquest any és posar de manifest l'emergència climàtica que estem vivint a la ciutat de Barcelona. De fet, abans del Covid ja es declara l'emergència climàtica a la ciutat de Barcelona. Els nivells de contaminació al nostre barri són molt alts, molt més del que recomana l'OMS, i entitats com la nostra, però entitats també com Eixample Respira i sobretot les AFAs, que és el que toquem nosaltres com a projecte, sí que denuncien molt el fet de que som un barri trànsit, som una mena d'autopista que molts cops enllaça i això aquí ens deixa molta pol·lució i molt fum. Llavors la intenció del projecte d'aquest cicle en concret és això, és denunciar l'emergència climàtica i la situació límit que estem vivint en aquest sentit.